La secció de l'excusat. Hi people, be welcome to another excusat section, subsection with Yet and the Milk and Wine. Estem així, us he preparat una coseta i és que he estat rememorant, i a la vegada és promo, això és impressionant, no sabore. Rememorando que la primer contacte amb un de vosaltres va ser en el Mil Pite Flautico. Yes. Quan en el Influencers que és malot. Yes. Fer un repte de, pues això, de dir, venga, va, fer una recepta de cuina. I este senyor va fer un arròs al forn. Així és. Hòstia, que bo i bonico, eh? I resulta que a mi, casualment, ahir em va arribar un paquet de 5 quilos d'arròs Cèrcol. Ah! Així, saludos cordiales. Cèrcol? Ho vaig veure, tio. I tinc, però, i tenia també per ahir... Vaig llevar esta merda. Unes botifarres de Xert, d'un poble de Castelló molt bo. I tenia bon material. Xert. I el meu pròxim vídeo serà... un arròs al forn i vos he dut un taperet de l'arròs al forn. Que guapo! Se l'ha de menjar! Se l'ha de menjar! Bueno, bueno, increíble al que estem assistint. Quin olorito que fa! De la consola al tape... Sí que fa bona oloreta. Ni una segona part de la secció que no és tan bonica. Mira con dientes de sierra. No, no, això està bé, això està bé. Que, ah, vale. Què passa, tio? Pues vaig a plantejar un casar, matar o follar. Casar, matar o follar? Ui, m'encanta. T'encanta? Pues, pues vas a dir tres persones i hauries de dir amb quina d'elles te casaries per tota la vida, en quina d'elles te sols follaries i en quina d'elles mataries. Guai, va. Vale, me mola. Tres persones, bo, eh? Tres persones, gràcies. Està xelat, però bo. Ja. La tomateta al forn... Tres persones estimades del País Valencià, del món de la faràndula. Jo tinc la meva resposta. Jo ja la tinc. Vaig a dir que me casaria en Eugeni Alemany, que pareix aixina molt de sa casa, molt apanyaet en casa, perquè el conec menys personalment i tal, però segur que és una meravellosa persona. Mataria Artur i entonces follaria en poliedres, perquè crec que és el més divertit dels tres. Sí, jo crec que és en el que millor m'ho passaria. Vale, jo vaig a dir, ho sent per els fans de La Fumiga, també. Però vaig a matar Artur. Artur, és que no te conegam, tio. Artur té que vindre, tio. Vos passaré de puta mare. Eugeni i Poliedres. És que a mi Poliedres és que és molt gran, tio. Jo no vull follar en ell. Jo compartiria vida amb ell. Jo me casaria. Compartiria vida amb Poliedres i me follaria a Eugeni Alemany. Vale? Ahí está. Bueno, no sé. Bueno, vale, sí. Ah, sí? És que lo de follar i follar-se no m'agrada. Follaria amb, vale? Okay. Follaria amb els dos. No jo a dir. En paz i harmonia. Sense rols. Vale, sí. A veure, Eugeni... Eugeni Alemany encara estarà a punt? No. No, ara... Ah, ja no. No. Ah, pues ara no el matava. pues no sé, pues ara el mate per estar abans. I, no és per res a punt, és la idea, sí. ¿Vale? I Poliedres me casaria, i a l'Artur no el conec, però m'atrevís, no sé, tirar d'ell a follar-me-lo. Sí. Recomendat. Claro. A qui li agrada follar en desconeguts li va perfecte. Bueno, pues en esta picaeta i en esta entrevista meravellosa i en este programa tan guai volem donar-li les gràcies a Aitor una vegada més per haver vingut. Moltes gràcies, Aitor. I a vosaltres per fer el que feu, perquè ja és suficient fer això pel vostre propi compte i és molt guai, així que tant de bo, moltes més temporades de la secció. Molt bé, molt bé. Per molts anys. Sobretot si seguim coneguent a creadors com tu. Correcte. Perquè el que mola és perquè se coneguem en xarxes, però el que mola és vindre i veurem... Però on te farem una festa, tots els creus? Això, una bona festa. Això sí que mos agrada a vosaltres. Molt bé, llarga vida per Aitor Altea, perquè és molt jove, més que res, vale? Així que moltes gràcies, Aitor. Anem a deixar així este 12è programa de la segona temporada. Moltes gràcies per estar-hi, per escoltar-nos cada setmana. Thank you very much. Fins així, la secció de l'excusat! Sí! Yes! Oh, mama!